Em dic Jaume Urbinell, soc fotògraf d'arquitectura i paisatge i també porto gestió d'arxius fotogràfics. Els darrers anys he compaginat la meva activitat fotogràfica amb la responsabilitat de l'arxiu fotogràfic del Col·legi d'Arquitectes. Allí vaig portar les negociacions amb els hereus del Francesc Català Roca. Allí el que vam fer va ser catalogar tot aquest material, restaurar-lo i posar-lo a disposició de tots els estudiosos interessats en aquest fons tan valuós. Com a fotògraf he col·laborat amb diverses publicacions i especialment vaig formar part de l'equip de redacció de la revista Quaderns del Col·legi d'Arquitectes. També he col·laborat amb l'editorial Hectar, amb la Gustavo Gili i amb més de 20 publicacions hi ha fotografia meva. Després he treballat en despatxos d'arquitectura fent tot el seguiment fotogràfic de les seves obres i al final el reportatge de l'obra ja un cop acabada. He col·laborat amb l'administració pública, amb diferents departaments, després amb empreses constructores, amb empreses de material de construcció, etc. Actualment estic instal·lat a la nau Ivanov, que és un projecte cultural, és una nau industrial que és de propietat municipal. En ell compagino la meva tasca de fotògraf amb l'activitat de formació. Faig tallers d'iniciació a la fotografia, faig xerrades sobretot sobre el tema de Francesc Català Roca i sense oblidar el que a mi m'apassiona més, que és fer la fotografia d'arquitectura i paisatge. Doncs et convido a visitar la meva web.